funcionament, però podríem dir que en totes les autoritats i en tot la corrida va començar. Però és la corrida de les camaralles, del grup de vinaròs, que com tots en aquest temps i estem els vinarossencs, jo crec que se pot parlar tot en València, i bueno, saludar sobretot a les autoritats, als cavallers, als reis, a les reines, i a tots estem molt contents de que ens aneu seguint i que d'alguna manera això expressa que nosaltres posem la voluntat de que el que és la cultura, els balls i les cançons de Vinaròs, que no se perguin. Moltes gràcies a tots per estar aquí i bueno, després ja parlarem una miqueta més, però com són les 8, és l'hora de l'autoritat. El senyor Mitchell mos ha dit que podem començar la corrida, no? Avui parlarem en temps d'això. Anem a començar els balls, però com se diu, se pot començar la corrida, senyor. Es començarem en la... Farem, us explico una miqueta, farem una primera part de les típiques vinarossenques i després seguirem en les més lluïdores, les més de vestir, però es comencem avui en un plat fort. Avui es comencem en la cançó que ens representa i de la qual portem el nom. Avui en el cor portem tots la camarà. Camarà, torna-lo
acompañe muy bien a la cabeza. Muy bien bailado. Sí, señores. Bueno, esperem que poquet a poquet, encara que mos vingui una miqueta Costa Amunt i que la joventut nos agrada uns altres balls i tot, pensem que ens sabria molt de mal, sobretot ja tots els que tenim sentiments vinarosencs, que això s'ha més de caient i s'ha més perdent. No. Si n'entren tres, n'entren tres. Si volen anar de xicotetes i després... Però la qüestió és que l'espírit este que no mos se perdi. Això representa de cor el nostre poble i això, la camarà o les camaraes som això. I anem a seguir en una altra, imaginen vostès, que data ja del segle XVII i principis del XVIII, quan un xic anaven al ball i combinaven a dos xiques a ballar i fent rivalitat entre elles. Esta és l'explicació de la nostra bonica Jota de Tres. Esta jota tan bonica i tan vinarosenca. Un aplauso fort, fort, fort per els tres. A que la gent jove vegin que també és molt bonico ballar d'esta manera. Anem una miqueta propet de València i els anirem a tocar i a cantar
i a ballar. Una de les cançons que també mos agraden moltíssim a les camarades. La portem en totes les actuacions i és la denominada Jota de Alfar, que nosaltres diem la Jota de los Melones. Hem fet una miqueta preparatius perquè han fet una coreografia molt bonica i que a més ajunta molt a les parelles, és molt vistosa i voldria que la miressin amb molt d'interès perquè realment és molt bonica. Però per evitar que se gelen els anem a fer una altra potent vinarosenca i així ja la mateixa adrenalina els serveix per una i per l'altra. Una de les joies vinarosenques és la nostra jotilla, també és del segle X segons les escritures que hem trobat,
i que realment se ballava a la plaça, que nosaltres pensem que era la plaça dels Tres Reis, en els dies que hi havia lluna plena o en llum quan ja n'hi havia d'antorxes. Pues, això és l'explicació de la nostra cotilla, que segons diuen té raïls, arrels, perdoneu, però a veure, els anys a mi m'han acostumat així, té raïls o arrels, com ho volien dir, andaluses i aragoneses. Sigue com sigue, és la nostra cotilla de Vinaròs. Bueno, perdoneu, eh? Jo he dit Neus i Paula, i és Anna. Tant que eres Anna, m'ha sortit molt bé. Rectificats de savis. Bueno, veritat que és molt rica la nostra cotilla. És molt bonica, molt alegre. I la veritat és que aquí dalt pareixia que anéssim en barco, eh? Perquè dic que no caurem. Això és el salero que posen i la força d'elles. Ara és el moment de lluir-se tots aquests senyors d'aquí i que descansen totes aquestes senyores i senyors d'aquí. Entonces, per fer una melodia bonica, que també us agrada l'espírit que sigui una miqueta a vegades reposaet, és el moment,
perdona, avui la cosa no funciona molt bé, però d'aquí, no d'aquí, d'aquí. Avui, ara és el moment, los anem a... los van a tocar una melodia molt bonica, canària, que són unes folies. Per a tots vostès, amb molt de carinyo. Esperem un segonet. No? Se li ha trencat una corda al senyor Pedro. A veure, igual se pot. Després què? Doncs vos esperem dos minutets, que se ho mereix. No? Doncs vale. Bueno, jo volia dir que ara també toca